Els barris del Clot, Camp de l'Arpa i de la Verneda, tots dos al districte de Sant Martí, estan en plena eclosió de festa major. Durant aquest cap de setmana, diferents actes lúdics i festius han donat la benvinguda a la festa local més esperada de l'any. Al barri del Clot, Camp de l'Arpa, el foc ha estat un dels grans protagonistes. Enguany, els Diables del Clot han arribat als seus 25 anys de vida. Per això, al llarg de la festa major, diferents activitats commemoren amb foc i petards el passat, present i futur d'aquesta entitat emblemàtica del barri. El correfoc històric i la festa del foc han estat alguns dels actes que s'han celebrat aquest cap de setmana. Hem vingut aquí, al número 15 del carrer Bassols, que és on vam començar. És on, van començar els primers Diables, l'any 77, i sortirem d'aquí amb correfoc, amb totes les capes, amb totes les forques i estendards i satrots que s'han tret durant tota la història dels Diables del Clot. M'ha recordat molt la primera vegada que vam sortir i el bé que ens ho vam passar durant aquests anys i veure que, evidentment, després de 25 anys, pues, home, un s'ha fet una mica gran perquè aquesta vegada he sortit amb els nens, no? Però bé, la veritat m'ha fet molta il·lusió, sincerament, per això, per veure que una cosa que va néixer pues, amb un afany de passar-nos-ho bé, doncs al cap de 25 anys s'ho segueixen passant tant o més bé que ens ho passàvem nosaltres, i tant de bo pues, poguessin ser 25 més, o 50 més, o 100 més. Hem contactat amb tots els diables que hem pogut, segurament sortiran uns 50 diables, vindran unes 80 persones, però no tothom s'atreveix a tornar a tocar, a tornar a tirar. Llavors, uns 50 quasi segur que sí, i tiraran amb totes les... cadascú, en teoria, amb la capa que va sortir en la primera vegada que va sortir amb nosaltres. Llavors hi ha gent que ara s'estava posant capes de sac, que feia 20 anys que no es posava ningú, hi ha gent que s'està posant les capes de pana, vull dir, totes les capes, i bueno, n'hi han tirant cadascú, vull dir, no, pot ser curiós, pot ser realment curiós. Volia explicar a la gent per què va sorgir la colla de Diables del Clot. Quin va ser el neguit d'unes persones que estaven en un centre excursionista a Sant Martí perquè muntessin una colla, d'acord? I aleshores, bueno, aquest és el secret. Comencem explicant doncs, una miqueta quin és el motiu que sorgeix d'aquesta gent i tota l'evolució de la nostra història com a colla de Diables i de la història doncs, més propera de Catalunya o així. La colla quan va començar eren 7-8 persones que sortien doncs, amb una capa de sac i amb un pal amb una punxa, com qui diu, una mica precari, perquè clar, es basaven en el que havien vist a Sitges, etc. I ha anat evolucionant, doncs, home, l'evolució típica de qualsevol colla d'aquest tipus. Tot va sortir de la coordinadora d'entitats, el 77, perquè van ser el CI de la coordinadora, que en un moment donat es va anar parlant que es tenia de fer algo engrescador, que seria molt bo i tal. I en una de les reunions, Josep Rovira va agafar i ens va comentar que podíem sortir a tirar foc. I llavors ens ho va dir als companys de Sant Martí. Nosaltres érem del Sant Martí, del Centre Excursionista de Sant Martí. Aquest any el barri del Clot també vol retre homenatge a la figura del canonge Rodó en motiu del centenari de la seva mort. A la plaça que porta el seu nom, el periodista Josep Maria Huertas va estar encarregat de llegir el pregó, on es va destacar la importància de recuperar la memòria històrica del barri. A l'acte no hi van faltar els tradicionals gegants, els balls de bastons, els castellers i les sardanes. És repetidament una petita commemoració d'un personatge històric aquí al Clot, i que a la seva època doncs, va aglutinar molta gent al seu voltant, no? Tot i sent, a veure, confessional, vull dir, aquella època doncs, va fer molt pel barri, en èpoques difícils com la pesta que va haver-hi, etcètera, etcètera. Vull dir que no. Penso que és un petit reconeixement del Clot envers aquesta figura. Vam dinamitzar el grup dels geganters de Terrassa i els dels bastoners perquè vinguessin també amb representació de la ciutat acabar de fer a complimentar aquesta festa del canonge que ha sigut nascut a Terrassa però que va treballar durant molts anys en el barri, en el districte de Sant Martí, que la gent el va estimar molt i que va ser una persona que va ajudar molt a les persones molt necessitades i que va fer una labor molt important. Els barcelonins són molt desconeixedors de la seva ciutat. Contra tot el que es diu, coneixen Gaudí per descomptat, eh? Però no tot Gaudí. Coneixen algunes coses de Gaudí. Coneixen la platja, Passeig de Gràcia, la Rambla, però no els treguis gaire al centre, eh? Es perdrien.
Per això és una bona ocasió per divulgar que el clot existeix i que val la pena desplaçar-se. Bona festa major i que tinguin bona memòria. El Clot és un barri que ha canviat moltíssim, en general per bé, perquè quan el vaig conèixer fent el llibre Tots els barris de Barcelona, aquesta plaça em va sobtar, no hi havia ni un res, ni una planta, ni un arbre, i avançaven una colla de nens, una fila de nens, amb unes flors de drap, amb macetes, dient volem un jardí. I és una cosa que queda gravada. Per tant, el fet de que 27 anys després hi hagi una plaça força maca, una rambla al costat, vol dir que alguna cosa millora. La solidaritat també té cabuda durant la festa major del barri. Un any més, Sant Martí amb el Sàhara ha convidat a petits i grans a participar de la pintada del mural solidari al mur del carrer Guipúscoa cantonada amb Bilbao. L'acte també va servir per celebrar l'agermanament de Sant Martí amb el poble d'Argup. L'any 98 vam demanar al districte que dintre de l'agermanament ens deixés pintar un mural al·lusiu al tema, no? Un mural on doncs, la gent que passés per aquí, tothom que pugui passés, tingués d'alguna manera un recordatori realment del que està passant, perquè dissortadament tot això no surt a la premsa, no té el ressò que hauria de tenir. El problema que tenim és que s'han de buscar formes molt fàcils de pintar i molt, que cridin l'atenció de seguida. No? Llavors, bueno, són unes formes molt fàcils, però pensem que la idea que és dir prou als campaments de refugiats, que d'una vegada es faci el referèndum, doncs creiem que quedarà ben reflectida amb el resultat final. La primera vegada que el vam pintar, la gent estava molt contenta, perquè no és una pintada d'aquestes de carrer que puguis veure, és un disseny, és un dibuix, i dona alegria al que és el barri, i estaven molt contents. I inclús quan vam estar pintant de blau, que vam estar el dimecres pintant de blau tot això, la gent deia, home, ja era hora que el tornéssim a pintar perquè quedava molt bé. I, bueno, mira, doncs va ser una idea, sí que surt de cop i volta. L'Ajuntament ens ha donat suport amb tot, inclús bueno, la pintura està subvencionada per ells, i escolta'm, doncs millor que millor. Ojalà poguéssim fer-ho a tots els barris de Barcelona, no? I dins les activitats programades pels més petits, el teatre infantil ha estat una de les protagonistes durant aquest cap de setmana. El Centre Cultural La Farinera del Clot va acollir la representació dels contes Tu i les aranyes i El segrest de la bibliotecària, dues dinàmiques propostes a càrrec de la companyia El Partiquí. El primer és un conte que vaig és un Sant Jordi, però una mica especial. És un Sant Jordi que jo ho he arreglat una miqueta com una mini zarzuela, perquè el Sant Jordi sempre és el mateix, no? El rei, el drac, la princesa, i jo ho he afegit unes cançonetes de playback, i és molt divertit, jo crec que als nens els agradarà molt. I l'altre conte és El segrest de la bibliotecària, que és de bandolers, i d'una bibliotecària que s'enamora del bandoler, i també té moltes cançonetes, i també he afegit, a mi m'agraden molt els balls i les cançons, i sempre afegeixo cosetes així. I la ja clàssica bicicletada ha estat un dels punts forts dins les diferents activitats que han donat la benvinguda a la festa grossa del barri. Motivar l'ús de la bicicleta i passar una jornada divertida fent esport són alguns dels objectius d'aquesta festa local de la bicicleta. Que la gent s'animi a anar en bicicleta, no?, per la ciutat, que cosa que encara estem una mica lluny de poder aconseguir-ho, no?, perquè predomina el cotxe sobre la bicicleta, evidentment. En un principi ja feia ja un mes i mig que no agafàvem la bicicleta. I bueno, sí que ens agrada anar-nos a fer excursions, però sobretot ens agrada més caminar. I la bicicleta, doncs, bueno, sobretot els diumenges, perquè clar, entre el dia a dia doncs, hi ha molt trànsit i no, la veritat és que només els caps de setmana. Cada any, com la gent ho sap, s'apunta més gent. O sigui que això, i a més gent de tot tipus, des de gent que va en bicicleta normalment, famílies amb els seus nens i persones grans, o sigui que això és molt interessant. I des de fa 5 anys o així vinc cada any. I llavors, doncs mira, de vegades faig les 3 etapes, de vegades 2, depèn si ve la nena petita amb mi o no. Somos del barrio y hemos visto la guía de actos y bueno, nos hemos animado, porque como al crío le gusta bastante ir en bicicleta, pues hemos aprovechado la ocasión.
I durant aquests dies, el barri de la Verneda també s'ha vestit de festa major. Aquest cap de setmana, el tradicional cercavila i la lectura del pregó, enguany a càrrec de Francisco Reina, han donat el tret de sortida a tot un seguit d'activitats festives que es desenvoluparan al llarg de la setmana. Com això vol ser l'inici del xivarri i de la gresca, us vull desitjar 5 coses. Els barris de Clot, Camp de l'Arpa i de la Verneda continuen gaudint de la seva festa major fins al proper diumenge 17 de novembre.